Convergència i Unió i PSC han renovat l'acord estratègic de ciutat signat l'any passat i en vigència durant tot el 2015. Refermen així els compromisos recollits en el document, adaptat i amb noves concrecions amb l'objectiu compartit pels dos partits de dinamitzar l'economia local i garantir la cobertura social als ciutadans. Això es tradueix en el suport del PSC al projecte de pressupost municipal pel 2015 en el marc d'una negociació que l'alcaldessa Montserrat Candini ha dit que no s'ha d'inscriure en els últims mesos, sinó que és fruit d'una dinàmica de treball conjunta que arrencava l'any passat i amb la que tant l'equip de govern de Convergència i Unió com el PSC manifesten haver deixat de banda els interessos partidistes per buscar un projecte de futur per Calella. L'alcaldessa Candini i el portaveu del grup municipal socialista Emili Pérez han assegurat que l'acord entre els dos partits ha resultat fàcil, ja que comparteixen una mateixa idea de ciutat. Doncs això no és algo que sorgeix esporàdicament, sinó que és fruit d'un concepte de ciutat que hi tenim com a partit i que quan vam voler expressar-lo coincidia bàsicament en tot el que ells proposaven també des de la seva iniciativa de govern. Això va fer molt fàcil posar-nos d'acord. Quan tu parteixes de criteris de que la ciutat és l'important, els ciutadans són l'important, les persones és l'important, és fàcil posar-se d'acord. En allò que era una idea, de dir que partim d'això, volem una dinamització econòmica que garanteixi llocs estables, que doni riquesa afegida, que no hi ha la millor política social que tenir feina, a garantir tot i, òbviament, no deixar ningú al marge de ningú de les dificultats. A partir d'aquí, com que anem aprofundint amb la mateixa, cultura de ciutat, que és intentem diversificar, no posem tots els ous a la mateixa cistella, que és el turisme, a partir d'aquí aquesta nova captació, molt bé, aquesta nova captació, com? De quina manera? Cerquem aquells agents professionals organitzats que ens poden guiar i ens poden dir com es fan aquestes coses. I en quant a les accions que s'inscriuen específicament a les polítiques socials, compromís explícit de l'equip de govern de Convergència i el PSC de garantir un àpat directe als infants i adolescents en risc d'exclusió social en períodes no lectius.